Doncs en la línia de les nostres exposicions el que hem fet és partir sobretot de les converses amb les dones del territori i a partir d'aquí construir un relat que reforcem amb el que és els objectes etnològics, els objectes de la col·lecció del museu. Molts d'ells estaven a la sala de reserva perquè són objectes que ens parlen, en aquest cas, de la mirada des de les dones. I això sempre ho posem en debat, en diàleg, amb dades científiques, dades objectives sobre la situació contemporània i, sobretot, amb mirades estètiques des de l'art contemporani, que ens sembla que són les que contribueixen a multiplicar l'efecte d'aquests objectes i l'efecte d'aquestes dades. L'exposició Tros de Dona, un cop més, és el reflexe de que la cultura i les arts transformen i poden transformar la vida de les persones. En aquest cas, visibilitzant la tasca i l'aportació de les dones, no només en el món rural, sinó l'aportació en la societat, sovint invisibilitzada i que avui aquí posem de relleu a través de diferents obres artístiques. Tros de Dona és una exposició homenatge en la qual podem trobar un seguit de peces de la col·lecció del Museu de la Vida Rural que s'han restaurat i preparat per a aquesta ocasió i totes elles aniran dialogant amb moltes peces d'art contemporani d'artistes com Maria Ruido, Mercedes Pimiento o Anna Dot, entre moltes altres. L'eix de Tros de Dona es basa en el paper que han tingut les dones gairebé al llarg de tota la història i fins a l'actualitat en aquesta importància de les cures que han capitanejat. En aquest sentit, el que volem fer és reconèixer totes aquestes tasques, aprendre-les a reconèixer i posar l'accent en la corresponsabilitat, la coeducació i la xarxa.